Alguns conductors no sabien que avui era la 312 i han hagut de fer marxa enrere, però d'altres sí que se n'havien informat i han telefonat als números habilitats per evitar ensurts. L'organització ha rebut unes 500 consultes entre ahir i avui matí. Bé, podran passar, sí, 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 podreu passar. Ja haurà habilitat un carril on podreu passar. I ara mos diuen que han d'esperar. Quant de temps? No ho sé. Pues es lo que ha, pues, es hombre. Els talls de trànsit han afectat 37 carreteres de 28 municipis diferents de l'illa. Unes 850 persones entre organització, voluntaris, policia local i guàrdia civil han vetlat per la seguretat en el recorregut de la cursa. Els trams afectats s'han tornat a obrir progressivament a mesura que han passat els ciclistes. La veritat, a vegades t'impedeix moltíssim, però fes teus plans, perquè no hi ha una informació exacta d'horaris, de talls de carretera... No, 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 que va, cap problema. Si és un pic a l'any, com sol ser, jo no veig inconvenient. L'organització ha incrementat en aquesta edició la senyalització a les carreteres. Asseguren que no s'han produït retencions de trànsit importants i estan satisfets amb el resultat de la jornada. Enguany era més difícil que mai. Després de 2 anys i mig, segur que mos ha costat recordar que era el dia de la 312, és veritat que havíem arribat a una situació de pau social, per dir-ho així, o d'equilibri, on el 2009 tothom ja sabia què passava el dia de la 312. Estem preocupats, però fins ara el resultat és bastant conciliador i estem bastant contents. A la Mallorca 312 d'enguany hi han participat uns 4.500 ciclistes, la meitat que en l'anterior edició. L'objectiu és tornar als 8.000 participants la primavera de l'any que ve.